i entrem en el projecte de l'Agroparc. Us faig aquí 5 cèntims. Aquesta és una de les imatges del projecte, molt bucòlica, molt idíl·lica, però realment pot tenir alguns problemes. Aquí, no sé si identifiqueu, més o menys es veu un color més intens i amb aquest vorejat puntejat delimita les àrees del projecte. Hi ha podríem dir, aquest polígon de la zona nord, per dir, això tallat pel TGV, i aquest altre polígon a la zona sud. Aquí diu el riu Anoia. Doncs on està aquesta zona? Gràcies al radioseguiment, que és una de les eines que més apreciem de gestió i de recerca per a aquesta espècie, perquè el radioseguiment ens està donant informació de quines són les zones més importants del seu territori, tant la superfície que té com quines són les zones més emprades, doncs hem pogut dibuixar aquestes àrees. Llavors, aquí, amb l'explicació, l'anàlisi es fa amb aquest índex de probabilitat, amb els kernels, que en diem, llavors el 99% de probabilitat que estigui en aquesta àrea és el que ens defineix el domini vital, l'espai vital de la parella, el que en diuen home range o àrea de campeo, en castellà. Llavors tenim l'àrea que en diem crítica, que seria el kernel 95, que és la verda, que aquí ens dibuixa diversos sectors. Un d'aquests sectors és el sector de cria, que és molt important per reproducció, no per alimentació, i després les altres àrees que són àrees de cacera. I dintre d'aquestes tenim àrees d'ús més intens, que serien aquestes vermelles del kernel 80, que ens diu que encara són més importants. Aquí dintre de l'àrea principal de cacera hem dibuixat, això és en plan croquis, la zona que concentra més localitzacions, perquè veureu que hem d'analitzar bastant en detall el tema. Doncs on va anar el projecte Agroparc? L'han clavat, l'han posat a dins de la zona més crítica i aquí tenim un problema. Llavors haurem de veure com es pot resoldre, si es pot resoldre, i no serà fàcil. Aquí veieu en vermell el que és aquesta àrea que dèiem de més ús, d'ús més intensiu, i ja veieu que d'aquests dos polígons, aquest d'aquí està pràcticament tot a dintre i aquest altre més aviat a fora, amb una miqueta d'afectació. Aquí una cosa que ens sorprèn, aquí hem posat ara solapat en groc del primer projecte. Recordeu que l'any 2017 va haver-hi un primer projecte d'Agroparc, doncs el primer projecte era aquesta àrea groga d'aquí i la d'aquí. Es va informar en aquest moment desfavorablement i el que és sorprenent és que el nou projecte que s'ha presentat encara és pitjor que aquell. En lloc d'haver intentat buscar la manera de millorar-lo, compatibilitzar-lo, ens ha sorprès molt això. Llavors, realment serà complicat. Hi ha un tema també a vegades que també et sorprenen. Per exemple, aquí tenim un polígon industrial que està aprovat, amb això ja no hi podem fer res, que és aquest de Juncoses, i llavors el projecte preveu desplaçar tota la edificabilitat i això cap a aquesta banda, que vol dir entrar a la zona més sensible, en lloc de deixar-lo allà on estava. Aquí seria la zona, i aquí us fixeu, tot això serien zones amb edificacions, amb plaques fotovoltaiques, més plaques i coberts, etc. Una zona de molt ús, molt intensiu, a prop de zones extremadament sensibles del territori. I aquí veuríeu aquests polígons que defineixen les zones de major transformació, amb les edificacions, les plantes solars, els hivernacles, etc. El mateix mapa, el mateix projecte dibuixa aquestes àrees que identifica com d'intensitats d'ús. Veieu un ús brutal, màxim, a plena zona d'aquesta àrea tan crítica i aquesta altra també. Les altres dues quedarien més en fora. Llavors, a nivell de conclusions, a priori, el treball encara està en curs, però tal com és ara actualment nosaltres el veiem incompatible, ja s'ha d'analitzar moltes més coses encara, però podria ser compatible si, per exemple, totes les actuacions de major impacte que es preveuen a la zona sud es passessin a la zona nord, que com veiem està fora de l'àrea més crítica i més vulnerable per l'àliga.
Ja veurem què és el que, com s'acabarà informant el projecte amb tots els factors que s'han d'avaluar, quines possibilitats de maniobra hi ha del projecte, etc. I res, ja només acabar per dir que, com dèiem, que gràcies a les àligues estem gaudint d'espais protegits aquí a prop de casa, que conservar el patrimoni i la biodiversitat ens demana sacrificis a tots, vull dir, tots ens hem de sacrificar d'una manera o altra, o no podem anar per aquell camí, o el que sigui, o no podem anar escalant allà. I el gran repte és trobar l'equilibri entre conservació i activitats humanes. És un tema molt complex, però que les àligues són molt tolerants, entre cometes, fins a cert límit, hi ha unes línies vermelles, i si volem conservar aquest valor, aquest patrimoni, que gràcies a ell conservem protegit l'entorn natural on viu, doncs hem de fer aquest esforç per buscar aquest equilibri. I res, moltes gràcies a tots.